benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de dues novel·les, totes dues publicades en Periscopi i totes dues d'autors de fora de Catalunya. En primer lloc tenim Els nois de la níquel, del Colson Whitehead, amb la traducció de la Laia Font i Mateu, i El colibrí, de Sandro Veronesi, traduït pel Pau Vidal. Són dues novel·les que no tenen res a veure, encara que les posem juntes, o sí, perquè els dos protagonistes tenen la mateixa mala sort. La malastrugança els persegueix al llarg de cadascuna de les històries. El colibrí parla del Marco Carrera, que és un oftalmòleg florentí amb una vida aparentment normal, casat i amb una filla i una feina que podria semblar com si una mica anodina. Manté, però, una relació amorosa, platònica, amb una dona casada, amb qui no ha tingut mai relacions més que les socials. I aquí comença la gresca. La veritat és que tot sembla avançar com una mica batzegades, no? Perquè les conseqüències de la seva voluntat de no canviar res, que és realment el seu desig més profund, fa que tot vagi malament. I llavors el retenen en una mena de bombolla que no acaba d'avançar. Ell no pot avançar a causa de la seva sensació de que no vol moure la seva vida, malgrat que es mogui sense que ell ho vulgui. Penso que el personatge aquest potser ens hi podem sentir identificats perquè sembla que tingui la capacitat de traure cap a ell la mala sort i és d'una extravagància que et fa a vegades com obrir una mica els ulls i dir a aquest tio li passa alguna cosa rara. A més, el Sandro Veronesi es permet el luxe de fer avançar la novel·la de manera caòtica, és a dir, no hi ha una cronologia, sinó que va saltant endavant, enrere, al mig i cap al costat, però això no et fa perdre, i aquesta capacitat no la té tothom. A més, la traducció crec que és molt acurada per part del Pau Vidal, una novel·la intel·ligent i molt divertida. I després hi ha Els nois de la níquel, que ja he dit que era una mica diferent també, tot i que parlen també d'uns personatges, d'uns protagonistes que tenen mala sort. En aquest cas ens recorda una mica El vigilant al camp de Sègol amb totes les instàncies que creiem necessàries, perquè retrata una part de la societat nord-americana en un moment molt concret de la seva història, en aquest cas a mitjans del segle XX. La novel·la ressegueix la vida d'un noi que va parar en una institució penitenciària per a joves delinqüents, per dir-ho d'alguna manera, i va parar de manera fortuïta, tot i que ajudat per la coloració de la seva pell, que això hi té molt a veure i que, a més, al llarg de tota la novel·la hi és present. És una narració que parla obertament de la situació de les persones de raça negra als Estats Units a mitjans del segle XX, quan la segregació racial comença a ser combatuda pel mateix moviment afroamericà. El protagonista és un noi amb el cap molt ben posat, seriós i aplicat, a punt d'anar a la universitat, que té la mala sort de ser detingut en una situació que ell no buscava. Una miqueta la novel·la parla dels maltractaments que hi ha en aquest tipus d'institucions, parla fins i tot de les morts provocades pels vigilants d'aquests centres penitenciaris. És una novel·la dura, també no és amable, a vegades et fa sentir malament, perquè són històries que sempre has sentit però que potser no n'havies fet massa cas i que en aquest cas aquí apareix molt ben retratada.